Let's go. Bona nit i benvinguts al Persones F, un programa que produïm des de Mataró i el Maresme i on parlem sobre l'economia del futur, l'economia feta per les persones, per aquestes persones que tenen un factor F, de felicitat, de futur, de fomentar, de fabricar, de fusionar, fins i tot de filosofar, per què no? Unes persones que fan possible una nova economia del futur i, per exemple, tenim avui una d'aquestes persones, en Jordi Herreruela, el nostre primer convidat i entrevistat, que és la cara visible de Visual Sonora, la cooperativa que es dedica a la indústria musical i que lidera projectes com el de la Casa de la Música de Mataró. En el nostre reportatge Radar d'avui descobrirem el Milola, un cafè que també és una dolça marca de pastisseria sense gluten. I a la part final del programa, a la proposta del dia, parlarem d'innovació amb la nostra companya M. Feriche. A més, tota la innovació més creativa, innovadora, tota aquesta nova informació que ens arribarà avui a partir de les nostres microcàpsules. Tot això al Persones F. Comencem. Doncs tenim amb nosaltres en Jordi Herreruela. Bona nit, Jordi. Hola, bona nit. De Visual Sonora. Des de Visual Sonora, creieu que la indústria musical és una eina i un motor econòmic? La indústria musical i la cultural, en general, no només passa amb la música, amb el teatre, amb el cinema, amb la dansa, pot ser una indústria com a tal a les grans capitals. El que està clar és que la cultura té un valor molt més enllà de l'econòmic. Té un valor per la societat, per fer persones. Potser a les grans capitals, podríem parlar bàsicament de Madrid i Barcelona, sí que es pot convertir en una indústria econòmicament rentable. Perquè les altres ciutats, les ciutats mitjanes, què passa? Jo crec que aquí s'ha d'entendre la cultura com un valor imprescindible, com és l'educació, com és la sanitat, com un valor imprescindible per definir un territori, per definir una forma de fer. Si entenem la cultura com que és necessària, amb aquests valors, està clar que a partir d'aquí es pot generar una economia social, per dir-ho de manera que no pretengui buscar uns objectius o una rentabilitat econòmica, sinó una rentabilitat social. Per tant, quan hi treballeu ja penseu en aquest objectiu social? Sí, nosaltres tenim diverses perspectives des de la nostra feina. En la nostra feina arrelada a Mataró tenim molt clar aquest objectiu social, però tenim altres projectes, com és el Cruïlla Barcelona, que té un objectiu empresarial clar i per això es fa a Barcelona. Treballem amb un sistema de ticketing que el comercialitzem per tota Espanya, que es diu Code Tickets. Sí, n'hem parlat. És un altre dels projectes en els quals treballem que té un objectiu empresarial. O sigui, dins de la indústria de la música, segurament ens trobaríem des de l'educació, a l'exhibició, a algú dins del món de la música com pot ser el ticketing, que és una indústria tecnològica pura i dura. Per tant, es tractaria de trobar nous camins, és a dir, si ens dediquem a la indústria cultural a una ciutat mitjana, hem de treure els diners d'altres bandes, d'altres ramificacions, podríem dir-ho. Sí, jo crec que habitualment la música ha sobreviscut gràcies a que també hi ha hagut un servei de bar. Jo diria que ha estat una de les grans virtuts i de les grans desgràcies que ha tingut el sector musical. De les grans virtuts, perquè s'ha aguantat tota una indústria gràcies a que hi havia un servei d'hostaleria vinculat a ella, però una de les grans desgràcies perquè sovint no ha tingut el recolzament que han tingut la resta d'activitats culturals, perquè donava la sensació que amb aquesta activitat d'hostaleria ja funcionava i era rentable. Però la veritat és que no, és que de sales de concerts
Per exemple, a Catalunya, fora de Barcelona, n'hi ha molt poques. I, en canvi, de teatres n'hi ha un a cada ciutat per sobre d'un número d'habitants. I això ha perjudicat que hi hagués una xarxa d'equipaments vinculats a la música. Perfecte. Vosaltres també treballeu per fer arribar aquesta cultura, aquesta indústria musical a tots els públics. Com ho feu, això? Ho fem des de l'educació. Ens sembla que l'educació musical també ha tingut unes mancances. Dóna la sensació que per estudiar música abans s'havia de fer tota una educació basada en el solfeig, 7, 8 anys. Al final, molta gent queia pel camí perquè era molt avorrit i estem intentant adaptar aquesta educació musical a alguna cosa molt més dinàmic. Al final, tots som capaços de parlar de futbol i de valorar si aquest davanter és bo o dolent, perquè tots hem jugat a futbol alguna vegada. I amb la música i amb la cultura hauríem de fer això, hauríem de practicar-la, hauríem de jugar amb ella, no amb l'objectiu de ser professionals, sinó com a amateurs. Fins i tot ens hauríem de poder trobar amb uns amics al cap de setmana per tocar unes cançons junts o per fer alguna cosa de teatre o de dansa. I això passa perquè en l'educació aquesta educació musical sigui algo dinàmic, divertit i es treballi a les escoles i sigui accessible a tothom, no només a qui ho pot pagar. Perfecte. Com s'adapta una empresa de la música com vosaltres a aquest món digital tan canviant? Jo crec que la tecnologia en general és una cosa que no és diferencial. La tecnologia està a l'abast de tothom. Fins i tot diria que tenim molta més tecnologia de la que som capaços d'assumir. Segur que sí. La clau és què fas amb aquesta tecnologia. O sigui, el valor ja no seria la tecnologia, sinó la creativitat. I nosaltres venim del món creatiu. És a dir, està clar que és un món que és molt proper a nosaltres. I el que fem nosaltres és utilitzar aquesta tecnologia, en el cas de les escoles, per tecnificar l'educació musical. Hi ha una part de l'educació musical que és molt repetitiva i que si tens un professor seguint aquestes repeticions segurament estàs malbaratant recursos i pots tecnificar-ho. En el cas dels concerts, en la promoció, en el cas dels sistemes de venda, com dèiem abans, el Code Tickets, no? Exacte, canviant la sistemàtica. En cada un dels àmbits en els quals treballem hi ha una possibilitat d'aplicar la tecnologia. Això, en el cas de la música, va passar també, o ha passat amb el que s'entén com a música electrònica. Va haver-hi un moment que va haver-hi com una revolució, enteníem que havia aparegut una nova escena, que era la música electrònica, però avui en dia l'electrònica ja no és un estil de música, l'electrònica està en tots els estils. És com quan va aparèixer la guitarra elèctrica, que era com, hi ha un nou instrument. Avui en dia la guitarra elèctrica està a tot arreu. Doncs jo crec que ja no hi ha un estil de música que sigui l'electrònica. O sigui, l'electrònica està apareixent en tots els estils de música. Perfecte. I com es treballa en un sector com el musical, on tot és tan intangible? Com es treballa això? Com es tira endavant? Bueno, en el nostre cas, nosaltres som una cooperativa, som una empresa d'economia social, on jo crec que hi ha un factor clau o un factor F, que són les persones. Hi ha un equip que és realment molt dinàmic, que és capaç de fer absolutament de tot, molt versàtil, però complementari. I a mi em sembla que en el nostre cas, en els moments en què les coses funcionaven molt millor que ara, hi havia molt més públic, hi havia més consum, el que vam fer nosaltres és no repartir-nos els beneficis que sortien de l'activitat, sinó invertir en nous projectes. Aquesta inversió en nous projectes ha fet que en un moment en què algun d'ells podia no funcionar tan bé, estigués recolzat pels altres. I ha estat aquesta reinversió el que fa que avui en dia continuem treballant, siguem una empresa rentable i fiable. Per tant, si et pregunten, es pot viure de la música, la resposta quina és? La resposta és que és molt difícil, però que sí que és possible. En general, de tot el sector cultural, jo insisteixo en que és molt complicat viure-hi i que, en tot cas, és possible feta i produïda en les grans ciutats, on hi ha una massa de públic gran, on tens grans mitjans generalistes
que et cobreixen els actes i on tens unes possibilitats de patrocini que, si no estàs a les capitals, és molt complicat. Molt bé. Visual Sonora, com deia, sou una cooperativa. Els beneficis penseu en repartir-los, en invertir-los. Teniu, per exemple, formeu part de Music Coop. Creus que aquesta economia social és la via més útil ara mateix? Ara mateix i sempre. Si nosaltres hi hem cregut des de sempre. Avui en dia ja es comença a parlar molt de la responsabilitat corporativa. Fins i tot les grans empreses comencen a veure que si no cuiden els seus clients i el seu públic, deixaran d'existir. Però això que avui en dia tothom en parla, això ha estat així sempre. Vosaltres ho heu viscut així sempre. Ho veu veure clar des del principi, quan vau formar la cooperativa? Sí, és que ja no és un tema només de responsabilitat corporativa, és un tema personal. Tots hauríem de ser corresponsables a nivell personal del que ens passa a nosaltres i del que passa a la nostra societat. Doncs això des d'una empresa passa exactament el mateix. El que pensi que pot treure un benefici siguent absolutament aliè a la societat que l'envolta, s'està equivocant. I avui en dia tots estem veient les repercussions que té que ens haguem girat aquesta realitat. A mi em sembla que és imprescindible que les empreses siguem responsables amb el nostre entorn i amb la societat en la que vivim. I això passa per comprometre't amb algunes coses. I més si formes part del món de la música i de la cultura, que no és fàcil. I més si formes part del món de la cultura, perquè a sobre la cultura té sentit com una raó social. Perfecte. I per acabar, aquest factor F que comentàvem al principi, el factor F de Jordi Herreruela. Jo crec en dues coses. Primer, en generar un equip humà que puguis desenvolupar un projecte conjuntament. A vegades, quan em toca fer alguna xerrada per gestors culturals a la universitat, jo intento dir que la gent s'associï amb gent de perfils diferents i que sovint la gent d'un mateix perfil, o gestors culturals, o periodistes, o informàtics, s'ajunten per crear una empresa i per crear un projecte. A mi em sembla que hi ha d'haver perfils diferents en un projecte d'emprenedoria. Diferents punts de vista, també. Diferents punts de vista. Un economista, un tècnic, algú de màrqueting. Cal que hi hagin personalitats complementàries. Em sembla que és imprescindible. I el segon cas, jo crec que ara mateix és la creativitat. La tecnologia ja està, és una realitat en la que vivim, i sovint el que no trobem és una formació específica en creativitat. Jo crec que la creativitat també es treballa, no apareix sola perquè sí. Es pot fomentar i aquest és el moment en què és imprescindible fomentar la creativitat. Genial, doncs creativitat, diversitat i complementarietat, no? Serien com 3 factors en un d'en Jordi Herreruela. Merci, Jordi, ens veiem aviat. Gràcies a vosaltres. I gràcies per tot el que feu per la cultura. Fins aviat. Fins aviat. Catalunya és la comunitat autònoma que registra més startups a l'estat espanyol. L'emprenedoria ja és un fenomen establert al nostre territori i al món, i cada cop més gent busca oportunitats fora del mercat existent, creant així noves empreses, les anomenades startups. Actualment es comptabilitzen a tot Espanya més de 1.500 startups i la majoria d'elles són catalanes, més de 420, que representen el 27% del total. Només la Comunitat de Madrid segueix el ritme de Catalunya amb 397 startups, seguida del País Valencià, més de 200, i Andalusia, comunitat autònoma amb 145 startups. I
ara és el torn del nostre reportatge Radar, moment de sortir de plató i anar fins a aquells punts on es fa possible el factor F. Un laboratori, un estudi d'artistes, un taller. Avui el nostre protagonista és el Milola. Els cupcakes i la pastisseria creativa ha fet possible que una cooperativa formada per 3 maresmencs es converteixi en una cafeteria i també en una marca de pastisseria sense gluten. El Milola està creixent cada cop més. Jo havia patit durant l'adolescència tota mena d'al·lèrgies i asma, tenia molts problemes de salut i mentre feia la carrera un metge em va suggerir que deixés de menjar gluten, làctics i sucres refinats durant un temps per veure si hi havia alguna milloria. Ho vaig fer i realment va haver una gran milloria en la meva salut. En aquells moments, per pagar-me els estudis, jo treballava en una pastisseria francesa a Chelsea i em vaig adonar que no podia menjar absolutament res del que venia cada dia. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Ready, set, stay forever. Stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay, stay. Doncs oferim pastissos, galetes, magdalenes, pa, tot sense gluten, tot fet amb farines integrals, amb una barreja de diferents cereals sense gluten, la melca, el mill, la quinoa, el tef, l'arròs, la tapioca, integrals. No fem servir sucre refinat, fem servir molta fruita, molta verdura i sempre que podem fem servir ingredients de cultiu ecològic. Intentem portar molta nutrició a la pastisseria. Our favorite TV shows, rubbing nose and nose, till the sun goes down again. Under the covers, wait for me. Bueno, realment no hi havia aquest tipus de producte, no hi havia ni a Mataró, crec, ni a Barcelona. El que ens diferencia jo crec que és que els nostres productes bàsicament no el mengen només els celíacs. Jo et diria que el 80% de la nostra clientela no té cap mena de problema. El que ens diferencia jo crec que hem conquistat amb sabors diferents i amb una pastisseria que és molt més lleugera, molt més fàcil de digerir i que li senta bé a tothom. Before life gets us back in the race. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Ready, set, stay forever. Stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Per poder arribar a més públic, perquè la gent celíaca o la gent que vol menjar aquest tipus de producte pugui tenir-ho, vam obrir un obrador més gran, estem en el procés bàsicament d'instal·lar-nos en un obrador més gran i començarem la distribució a d'altres pastisseries, cafeteries, restaurants, hotels i botigues que el vulguin oferir. Stay, stay, stay. Stay forever, stay, stay, stay. I tenim amb nosaltres la Yolanda Garcia. Bona nit, Yolanda. Hola, bona nit. Us esperàveu que tingués tant èxit el fet de fer una pastisseria i de fer pastissos sense gluten? Perquè de fet us venia i us venen clients d'arreu de Catalunya, de Girona, de Vic, sou a Mataró, però l'èxit va ser brutal, no? Sí, de tot arreu. Sabíem que teníem un bon producte i teníem una bomba a les mans, tot i que ha sigut un camí llarg i de molta perseverància i un èxit per nosaltres aconseguir que pugui vindre a berenar gent o esmorzar gent no celíaca perquè li agrada un producte que no només és per celíac, sinó per algú que es vulgui cuidar i tindre una dieta una mica sana. No només feu un producte especial, sinó que també ho treballeu d'una manera especial. Estimeu i cuideu d'una manera amb molt carinyo els vostres clients, oi? Molt, molt. Jo crec que és important. Jo crec que avui en dia que els serveis costa molt trobar algú que et miri als ulls, algú que et digui pel teu nom. Això és una regla bàsica en Milola. Tot el que entra per la porta és mirat als ulls, és parlat amb carinyo, coneixem els noms dels clients. Jo crec que és molt important en aquest moment, això. I això s'agraeix? Els clients ho saben notar? Molt, molt. S'ha fet una petita família. S'ha fet una petita família. Crec que hem aconseguit alguna cosa que costa trobar en un local.
Sou molt actius també en clau 2.0. Com es porta una cafeteria, pastisseria, també una marca online? Esteu a punt d'obrir la vostra web online. Com porteu el tema 2.0, Iolanda? La veritat és que fem malabarismes, perquè només som 3 i és que ho fem tots. O sigui, fem pastissos, desenvolupem la recepta i portem el tema web. La Manoli, que és la meva germana, que a més és la pastissera, és la que s'encarrega de tota aquesta part. Fa el disseny, és més activa en redes socials, és la que cuida més aquesta part. I abans de l'estiu vau començar ja a fer una petita revolució, heu obert a Sant Pol de Mar i ara esteu pensant en expandir-vos, Hem obert un obrador a Sant Pol que des d'aquí volem arribar a nacional, o sigui, a nivell nacional, a tots els punts d'Espanya. Volem fer des d'aquí distribució a tot arreu perquè el nostre producte pugui arribar a tothom. Imagino que deuríeu rebre comandes d'arreu d'Espanya. Tenim moltes comandes, moltes. I va ser com, ostres, som-hi, apostem-hi fort, no? Tenim moltes comandes de tot arreu d'Espanya, la veritat és que sí, de tot arreu d'Espanya es connecten. Molt bé, i per acabar, el factor F de Milola, i en aquest cas de la Iolanda. Home, jo crec que és inquietud, inquietud. Això és el que a mi i a l'equip de Milola ens fa tirar endavant, i responsabilitat també. Molt bé, doncs amb l'inquietud ens quedem, amb l'inquietud de l'equip del Milola. Moltíssimes gràcies, Iolanda. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. El passat 4 de febrer es va celebrar una data marcada al calendari de tots els amants de la tecnologia. Fa 10 anys, Mark Zuckerberg posava online Facebook, la xarxa social per excel·lència que faria canviar la forma de veure internet. L'origen de Facebook era una senzilla pàgina on comparar fotografies d'universitaris. Actualment arriba als 1.200 milions d'usuaris a tot el món. Està traduïda a 70 idiomes diferents i està formada per una xarxa de més de 50.000 servidors. Facebook ha suposat una revolució a la xarxa i segurament el punt d'inflexió per iniciar l'autèntica etapa 2.0. I cada setmana dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia. Cada setmana d'una temàtica diferent. Ecologia, creativitat, acadèmia universitària i avui toca parlar d'innovació amb la nostra companya Emma Feriche. Bona nit, Emma. Hola, bona nit. Que ens vens a parlar de l'Innompren Esport. Què és això, Emma? Bé, doncs l'Innompren és un programa de suport als emprenedors que tenen projectes de base d'innovadora o de tecnologia i el que fem és apostar per cada programa a escollir un sector i aquesta vegada el programa Innompren el que vol és focalitzar i captar projectes d'innovació i tecnologia pel sector de l'esport. Com per exemple? Per exemple, no ha de ser estrictament tecnològic, tot i que sovint són de base tecnològica, però un exemple no tecnològic podria ser un nutricionista que la seva especialització fos acompanyar el procés de rendiment d'un esportista i establís un nou mètode, un nou sistema de nutrició amb millor rendiment esportiu. Aquí no hi ha tecnologia, però sí que pot haver innovació en els processos de metabolització dels aliments. Aquest seria un projecte molt interessant per l'Innompren. Un altre ja més tecnològic podria ser una plataforma que permetés, a través de sensors en el teu cos, identificar quins són aquells factors de l'entorn o del teu entrenament que estan maximitzant el teu procés d'esportista. Coses d'aquestes. A vegades, o també podria ser un projecte vinculat al teixit, el que s'anomenen teixits intel·ligents, que el que estan permetent és o informar-te de com s'està produint el teu exercici o permetre que el teu exercici sigui de millor rendiment. Són teixits intel·ligents. Bé sigui per alimentació, bé sigui per lectures de sensorització, bé sigui per teixits intel·ligents, bé sigui per geolocalització. Qualsevol element que aporti innovació o tecnologia que pugui ser interessant en aquest mercat de l'esport podria ser una candidatura fantàstica per l'Innompren. I ja està en marxa? Sí, actualment tenim en marxa el procés de captació de candidatures que finalitza el dia 21 de febrer. L'esport també és un dels àmbits que està en creixença? Et diré aquí l'anècdota, i és un dels motius pels quals vam apostar per aquest sector, és que durant el període de crisi, un dels pocs sectors de l'economia que ha estat creixent tant en termes de facturació com en termes d'ocupació ha estat l'esport.
Sí, perquè aquesta febre que ha hagut pel running, per la triatló, tot això ha provocat un boom brutal en el que és el consum dels gadgets esportius. I de la mateixa manera, la sensibilització de les persones davant el repte de cuidar-nos i de sentir-nos bé amb el nostre cos ha provocat que la gent consumeixi més esport. Per tant, la demanda del món esportiu puja. I vosaltres ho heu notat? Clar, de fet, ja saps que Tecnocampus a la seva estratègia va incorporar una aposta clara per lo que és el món de l'educació física i la salut, d'aquí l'escola universitària. I de forma alineada també, des d'empresa, vam apostar per l'estímul de l'emprenedoria del món esportiu. I aquí estem, i aplicant una metodologia que ja teníem testejada, que és l'Innoemprèn, amb un sector específic, amb moltes oportunitats, on a més hi ha molta innovació i molts àmbits nous on experimentar, que és l'esport, i estem en aquest període de captació de candidatures. I arribat el dia 21, el tribunal, que està format per gent especialitzada en l'àmbit de l'emprenedoria i del sector de l'esport, triarem les millors 15 candidatures. 15 candidatures per fer un seguiment durant 7 mesos. Molt bé. 7 mesos intensos d'alt rendiment, on el que nosaltres diem és que triem les idees més trencadores i les transformem en projectes potents. Carai, doncs moltíssimes gràcies, Emma Feriche, per aquest apunt innovador d'avui. I nosaltres ens acomiadem, us diem fins la setmana vinent. Gràcies per seguir un nou Persones F, un programa impulsat per Tecnocampus, amb el suport de M1 Televisió i també de CLAC. Ens trobareu a les principals xarxes socials. Ja sabeu, teniu sempre en compte aquest Factor F al vostre cap. Gràcies, fins aviat.